La pregunta següent és sobre la situació política i la formula l'il·lustre senyor Pere Navarro, del grup parlamentari socialista. Gràcies, presidenta. Senyor president, no vull parlar d'un tema especialment de moda, però un tema molt rellevant i molt important. Un tema que es refereix a la moció que es debatrà demà, presentada pel grup socialista, sobre pobresa infantil. I la meva pregunta és si està vostè en disposició de que en aquest ple arribem a un acord que aconsegueixi que tots els nens i nenes de Catalunya mengin 3 cops al dia. Per respondre, té la paraula el molt honorable president. Gràcies, senyora presidenta. Senyor Pere Navarro, jo hi estic totalment d'acord amb que la finalitat sigui aquesta, sempre i quan aquests 3 cops al dia sigui, a més, menjar bé. No fer un acte, diguem-ne, de propaganda de cara a la galeria per quedar bé, sinó perquè es mengi bé, perquè les coses facin com s'han de fer. Per repreguntar, té la paraula l'il·lustre senyor Pere Navarro. Senyor president, no estem parlant de propaganda, estem parlant d'un tema molt seriós. Jo li recordo que en el ple passat el meu grup interpel·lava el seu govern sobre la pobresa infantil. I en la intervenció de la consellera Munté va dir que la prioritat i l'obsessió, llegeixo literalment, del govern és per la infància i concretament per la pobresa infantil. I com es concreta aquesta afirmació? Doncs amb unes esmenes a la nostra moció que eliminen qualsevol compromís. 0 euros, 0 drets. Aquest és el compromís del seu govern amb les persones, amb els nens i nenes que pateixen d'una manera més clara les injustícies de la crisi econòmica. Però li diré més, el màxim compromís del seu govern, al respecte també per boca de la consellera Munté, és, i llegeixo també literalment, creiem que podem arribar o estem en disposició de poder arribar a més de 650 nens i nenes per poder disposar d'unes hores de lleure i d'un esmorzar o un berenar que estiguin absolutament garantits. 650 nens i nenes! Hi ha 20.000 menors acollits en centres oberts d'entitats com Marianao o com Ítaca, a Sant Boi i a Hospitalet, gestionats per les entitats i els ajuntaments. 650. El síndic de Greuges els està dient que a Catalunya hi ha 285.000 infants menors de 16 anys que estan en situació de vulnerabilitat a l'hora de satisfer les seves necessitats bàsiques. Per tant, el tamany de la seva solidaritat és, en aquest cas, un insult. No governen, o no tenen temps, o estan atrapats pel seu soci que els vampiritza. Jo li proposo, senyor president, que donem una bona, notícia, que vostè es comprometi a dotar amb 5 milions d'euros un programa de garantia d'aliments per infants per aquest estiu 2013. Els 5 milions d'euros dels que han dotat la Vall d'Aran, perquè avui a Catalunya hi ha un tsunami social i humanitari que es diu pobresa infantil, que es diu manca d'alimentació. Això és el que li proposo. Doni una bona notícia als ciutadans de Catalunya que pateixen aquesta situació i els que tenen sensibilitat social. Gràcies. Per respondre, té la paraula el molt honorable president. Gràcies, senyora presidenta. Senyor Navarro, els problemes de la pobresa a Catalunya no es resoldran amb una moció seva. Suposo que això ho entén. Ara vostès es pensen que gràcies a aquesta moció es resoldrà absolutament tot. Això es resol cada dia posant-hi bona voluntat per part de tothom i els millors programes possibles en funció de les disponibilitats que tenim en aquest moment. I ara n'hi citaré algunes, que sembla que vostès no recorden. Vostè, per exemple, ara em cita un programa estel·lar i específic. Vostès saben que precisament hi ha un programa dotat amb 5 milions d'euros del govern de la Generalitat per atendre urgències socials, i ja s'entén que la primera urgència social és concretament aquestes que vostès diuen. Ara això vostès ho ignoren. Vostès això ho ignoren. Però aquest programa hi és. Vostès saben que en aquest país hi ha una col·laboració important entre els serveis socials del món local que tenen per llei la responsabilitat d'atendre aquest tipus d'urgències i el govern de la Generalitat i que conjuntament s'està fent front a moltes situacions complicades? Vostè em citava una altra cosa, els centres precisament oberts que acullen aquest tipus de persones, moltes vegades nens i nenes menors, que vostè esmentava. Com es financien aquests centres oberts, encara que els gestionin les entitats del tercer sector? Doncs, escolti'm, amb programes públics, amb programes que surten del pressupost de la Generalitat. I ara li diré la darrera cosa perquè també il·lustrem exactament en quin debat estem. En aquest moment,
el govern de la Generalitat, en el qual vostès, per cert, no hi són, però hi eren fa relativament poc temps, s'està destinant més part del pressupost a les polítiques socials que vostès feien quan manaven. I vostès van governar aquest país el 2009 i el 2010, en plena crisi econòmica, pujades de l'atur espectacular, amb uns índexs de pobresa tremendos. I en aquelles condicions vostès proporcionalment destinaven menys recursos que ara precisament a les polítiques socials, incloses les polítiques aquestes de les quals ara intenten donar lliçons a tothom. Per tant, senyor Navarro, s'estan fent les coses com es poden fer, si posen els diners que s'hi poden posar, hi ha els diners que hi ha moltes vegades, els dit, vostès ho saben perfectament, però els programes funcionen i l'atenció es fa, dintre de les dificultats objectives que una crisi tan perdurable i tan dura està provocant en el país. La pregunta